Bueno, després de parlar una mica de l'evolució del text a la pantalla, el tema d'adaptació, amb els Reis Catòlics el que volíem fer és sempre, si el projecte continua, és agafar i abordar el tema de les sèries a nivell acadèmic i programar continguts paral·lels, o sigui, coses que s'alimentin de la sèrie del fenomen televisió, de narrativa, per programar xerrades disteses, però acadèmiques, que ens descobreixin coses noves. En aquest sentit, cada sèrie ens marcarà una mica els continguts ideals per parlar-ne, o idonis. Game of Thrones, no podíem parlar res més que el fenomen fan. Ja s'ha articulat una miqueta en la xerrada anterior, amb l'Alberto i el Sergi, ara Jordi això ens en parlarà, ens deixarà tots una miqueta els que no hem volgut parlar abans, el més que callem. Presentant Jordi, en aquest sentit, ho haig de fer, però és tan fàcil com difícil en aquest sentit. És doctorat en comunicació, llicenciat en ciències d'informació, col·labora amb el Festival de Cinema de Sitges, en la part de programes com a consultor d'animació, te'l trobes allà presentant pel·lícules a les 2 de la matinada també, col·labora en diferents mitjans de comunicació, està a l'IN3, l'Institut de Recerca, que és una mica, vaig mirar una miqueta, hi ha continguts a partir de l'adveniment de les xarxes socials i de la societat xarxa, del Manuel Castells, i s'articula una miqueta aquí el discurs a través de les diferents plataformes, videojocs, educació... Fonamentalment el que és... T'ajudo una mica. Fonamentalment el que faig en l'IN3 és... Jo soc professor universitari i investigador, i el que fem aquí és investigar una mica el fenomen... A l'IN3 s'investiga internet, en general, conseqüències socials, econòmiques de l'ús d'internet. I en el meu cas enfoco una mica la recerca cap a la producció cultural a internet, a l'audiovisual i temes dels que parlarem avui, temes de participació, fans, aquest tipus de mogudes culturals a internet. Els canvis d'identitat, segurament a partir de les xarxes. Doncs bé, ens parlar del... Queda tallat, això? Quan vàrem plantejar de fer venir el Jordi Sánchez Navarro, que ens va dir que sí de seguida, va ser com el motor una mica del projecte. I enteníem que seria ideal poder comptar amb la seva presència aquí. A nivell acadèmic és una xerrada que serà distesa però que requereix una miqueta d'escoltar atentament i res, el deixem. Quan ens vas parlar una miqueta del tema, tots ens vam pensar que aniria cap al transmèdia, que és una mica el concepte de moda. Jo crec que serà totalment el contrari. En Jordi em sembla que rescatarà una mica els orígens del discurs aquest, que és el propi producte, la gènesis del producte, el que articula el discurs que es disseminarà entre les diferents. És com el món massiu, la idea de món massiu. Sí, la idea de món massiu precisament. La qüestió és que el transmèdia, que l'hem de tocar, sempre que parlem d'aquestes coses, el transmèdia, el concepte de transmèdia s'ha de tocar. El que passa és que jo crec que és un concepte que la gent del màrqueting i la gent de determinats empreses de continguts se l'han fet seu, però està molt poc estudiat i es queda només en la superfície, es queda en la superfície el concepte de transmèdia. Per començar, en primer lloc he d'agrair al Jordi i als Joan Carles, a tot l'equip que heu fet possible que estigui aquesta tarda amb vosaltres, doncs gràcies per convidar-me al centre cívic i a tots vosaltres sobretot que esteu aquí, això és important a aquesta hora, insisteixo. Com es diu una mica... Deixeu-me fer un incís abans. Jo també estic en contra de l'utilització de friki. Ho dic perquè... en contra. No m'identifico, arriba un moment en què no m'identifico, perquè crec que el concepte friki se l'han apropiat algunes... O sigui, l'ús del concepte friki, per exemple, com hi havia ahir al suplement Què fem de La Vanguardia, que hi havia un reportatge meravellós, que me n'alegro molt per la gent que surt allà, que parlin de Gigamés, de Norma, de Freaks i de la botiga de jocs, ara no recordo el seu nom, tot allò que hi ha al passeig de Sant Joan de Barcelona, en aquella zona perfecta, però clar, que això li digui la Barcelona friki, doncs a mi em va sobtar.
Em va sobtar perquè crec que s'utilitza encara amb una certa superioritat moral per part de qui l'utilitza, no? Mira, els friquis. El que jo intento estudiar amb els fans, i jo em considero fan d'algunes coses, no de tot, evidentment, tots els que estem aquí, només pel fet d'estar aquí, som fans i estem produïm un capital cultural, un capital simbòlic, un capital social que, amb una paraula com friqui, queda absolutament menystingut. Sobretot quan s'utilitza per gent que no ho és. Que vosaltres em digueu friqui em sembla bé, però que m'ho digui algú que no ho és em sembla molt malament. Això era l'incís. Suposo que la majoria estem d'acord amb això. Vale. No, i després, un altre incís important. L'Alberto ha citat el llibre que han de treure de Matheson. És molt important aquest llibre, l'heu de comprar tots. Perquè Matheson és molt important per la tele. I com que estem en una cosa que es diu Reis Catòdics, i per cert ja no van amb raigs catòdics a les teles, ja no funciona. I a sobre hi ha un altre grup que es diu Reyes Catòdicos a Madrid. Doncs estem parlant de l'audiència catòdica, estem parlant de televisió. Richard Matheson va ser molt important. A més, a l'episodi de Twilight Zone que ha citat, Pànic a 20.000 peus d'alçada, surt el William Shatner, que és el capità Kirk, i del qual avui és el seu aniversari, fa 83 anys. Per tant, com podeu comprovar, sóc un friqui, però bé. Doncs, com veieu una mica, la xerrada, el que m'agradaria fer, és unir dos conceptes. Quan dic 7 regnes i molt més, en el fons el que estic dient, després dels 2 punts hi ha l'univers massiu i fandom. El concepte d'univers massiu per mi és molt important. És el concepte de determinats productes culturals que porten en el seu interior, en el seu disseny narratiu, la capacitat d'esdevenir universos que produeixen un gran compromís amb el lector, compromís emocional amb el lector, el que els americans diuen engagement, és a dir, són coses, universos que ens produeixen un enorme plaer, o molts tipus de plaers diferents. Quan parlo de fandom, no parlo només de, com abans mirava d'introduir, no parlo només del fandom com a consumidor, sinó que parlo d'un fandom que és consumidor actiu, productor o de continguts o simplement de capital simbòlic, com deia abans, o capital social. És a dir, el que jo dic que és un consum productiu i que trobareu millor explicat al llibre de Henry Jenkins, llibres de Matt Hills, altres teòrics del fenomen fan, o fins i tot en aquest llibre que es diu Fanáticos, un estudi sobre la cultura fan del qual jo soc coeditor, junt amb 2 companys de la UOC, van fer un llibre que tractava una mica això, la qüestió del fan des de molts punts de vista. Doncs el fan per mi no és un consumidor, sinó un consumidor actiu, un consumidor que només pel fet de consumir de la manera que ho fa el fan produeix coneixement i produeix significat i afegeix coses al text. Doncs per mi el tipus de producte cultural que millor enganxa el fan és precisament aquests universos massius. I és molt interessant que s'ha posat de moda precisament, o s'ha recuperat una mica el concepte d'univers massiu, univers infinit. Jo tinc dubtes, des d'un punt de vista acadèmic, entre dir-li univers massiu o relat infinit. Després també podem interrompre, o sigui, encara que sembli una classe, perquè ja he començat amb un... no m'agradaria fer-ho en plan classe, encara que sembli una classe podem interrompre i pensem una mica si es tracta d'un univers massiu o un relat infinit. Quan dius relat infinit vols dir que no s'acabarà mai, i quan dius univers massiu és que sobre una mateixa línia de temps es poden incorporar coses paral·leles. Exacte. Una mica per aquí. El problema és que el problema teòric o el problema metodològic és que precisament les dues coses es combinen molt fàcilment. Recordeu quan comença... quan obriu un llibre, La canción de hielo y fuego, fonamentalment, aquest ja és una mica avançat, ja és danza, està molt avançat, però mapas, no?
mapes, 1, 2, 3, 4, 5 mapes y glosario de personajes, ¿no? O sea, como, bueno, glosario no, el índice, el índex de personatges. Quina és la característica fonamental d'aquests mapes i de l'índex de personatges? Algú... És una pregunta en plan classe, no? Quina és la característica fonamental? Sí. Abans, hi ha una característica encara més fonamental que van creixent. És una tonteria, però la característica fonamental dels mapes és que al començament coneixem un o dos. I anem creixent en el coneixement i de personatges, van incorporant personatges. Això la sèrie ho fa molt bé. L'entradeta, la capçalera de la sèrie, que mostra un univers en creació, amb un mecanisme de rellotgeria que es va creant, es va obrint al nostre... I em sembla molt... No ho havia llegit de cop quan vaig veure la capçalera de la sèrie i vaig dir, ostres, quina metàfora més bona han aconseguit del que és aquest univers. Aquest univers que nosaltres no sabem realment si George Martin l'està descobrint o el té absolutament creat. El que sí que està clar és que nosaltres l'anem descobrint. I l'anem descobrint d'una manera que ens sembla potencialment infinita. Quants continents coneixem? Clar, ara no ho sé, perquè jo no sé si anem pels llibres, si anem per... Però deixeu-me pensar una mica. 4 continents, coneixem 4 o no? Un d'ells és desconegut, un altre és pràcticament desconegut i coneixem sobretot 2 continents, no? Parlem de sèrie o de... És que no sé, per la sèrie... És que a la sèrie n'hi ha 2. Dos. Bueno, hi ha 2 continents i un té un subcontinent pràcticament que és tot el nord, no? Que no està explorat. Bueno, quantes illes hi ha? Hi ha multitud d'illes. Dóna la sensació que Martin pot inventar-se qualsevol illa més, no? Vull dir, no, és que hi ha otras islas ahí en el fondo, no? Vull dir, en els dos continents coneguts tenim fonamentalment 2 formes d'organització político-social que estan determinades per les característiques geogràfiques i físiques del paisatge. En un lloc tenim, o sigui, a Poniente, tenim una organització de tipus feudal, regnes unificats per la força de la guerra i tal, tenim una mena d'organització tipus europea, i a l'altre continent tenim ciutats lliures, perquè hi ha enormes quantitats de deserts entre elles i és impossible construir un imperi. És a dir, fixeu-vos, a més, als 2 continents tenim com fortaleses aïllades. És a dir, tenim un tipus d'organització molt variada i que, sobretot, a mi la sensació que em dona és que potencialment, no sé si estareu d'acord, però que potencialment és infinita. És a dir, podrien aparèixer nous continents, podrien aparèixer molts més personatges. Bueno, això són característiques fonamentals del que jo anomeno massivitat narrativa o relat infinit. Perdoneu, deixeu-me apuntar-me aquestes, perquè us vull donar les característiques. Les característiques que us volia donar. En primer lloc, un relat infinit, que trobem molts a la cultura popular contemporània, té una extensió en termes absoluts, o sigui, és un món molt gran. I després ho discutim. En segon, hi ha una continuïtat de molts personatges. En tercer, la història és potencialment infinita, és a dir, pot passar qualsevol cosa. I la quarta, que és la que està associada directament amb el transmèdia, és que té la capacitat de desplegar-se en diferents mitjans. En diferents mitjans, sobretot diferents del que l'ambicioneixa. Em podreu dir, això és molt discutible, podeu dir, no, perquè llavors això no és diferent del que s'ha fet tota la vida. És a dir, no és diferent, aquest univers massiu que t'inventes no és diferent
al de Tolkien, no és diferent a l'univers de Lovecraft. És a dir, si us fixeu, Lovecraft crea una sèrie de relats que tenen la capacitat d'enganxar altres escriptors a continuar amb el seu llegat i amb el seu univers, ampliant-ho. Em podríeu dir també, no, és que això no és diferent de l'univers Marvel, que es va crear als anys 60. Quan Jack Kirby i Stan Lee creen l'univers Marvel, al cap de molt poc temps comencen a crear una continuïtat entre personatges, de manera que el que van fent és afegint constantment al llarg dels anys capes i capes i capes i capes. És a dir, van generant una massivitat, van generar una ampliació constant que, en última instància, és infinita. A algú se li ha acudit com pot acabar l'univers Marvel? No, perquè és un univers paral·lel, vull dir, és un univers en el qual pot passar de tot. En l'univers que es creen els mitos de Cthulhu, de Lovecraft, també. Qualsevol història hi pot caber, no? Em podríeu dir, per tant, però bueno, això, insisteixo, això no és diferent de la comèdia humana de Balzac, que són un fotimer de llibres, o no és diferent de les novel·les de Dickens, que venien per fascicles i que anaven creixent. Això no és diferent en absolut dels Simpsons, que porta 20 i pico temporades. Creieu que és diferent o no? Perquè clar, jo sí que crec que és diferent. És a dir, quan parlem d'una sèrie tan absolutament llarga i fructífera com els Simpson, els heu vist créixer? La Maggie continua sent un bebè, no? Vull dir, continuen sent els mateixos Simpson 20 anys després. Els personatges tenen la característica que són iteratius, és a dir, és com si en cada... No exactament, perquè hi ha petites evolucions, però és com si en cada capítol tornessin a començar de zero. De fet, molt poques coses o pràcticament res del que passa en un capítol té conseqüència en el capítol anterior. Quan jo parlo d'univers massiu o relat infinit, no estic parlant d'això, sinó estic parlant d'un relat potencialment infinit en el qual cada cosa que passa té una incidència possible en el que passarà més endavant, no? Com deia, la massivitat a Game of Thrones es fa evident i per mi és un producte, aquesta massivitat narrativa contemporània, per mi és un producte que neix directament a la televisió de caràcter fantàstic, a la televisió fantàstica, a la televisió de ciència-ficció, fonamentalment. Hi ha dos casos absolutament paradigmàtics dins d'aquesta idea d'univers massiu. Un és, evidentment, Star Trek. He començat fent una referència al capità Kirk. Star Trek és tan bona des d'aquest punt de vista de la creació d'un univers infinit que fins i tot ho té en el títol. És el Trek, és el camí. És la idea de camí, una sèrie que va de viatges a les estrelles. El que pot passar allà és absolutament infinit, com de fet és. Clar, l'Space Opera també ha incorporat aquest element d'universos massius i universos absolutament, pràcticament infinits, i la televisió quan ha tocat el tema, com per exemple Babylon 5, estic parlant d'altres sèries que potser podeu fer alguna jornada per alguna d'aquestes sèries. Babylon 5 també té aquesta idea d'imperi galàctic o d'univers absolutament extens que es pot explorar. Però hi ha una sèrie ja per mi que va ser, quan jo la vaig analitzar una mica, vaig descobrir que anava per aquí. Heu vist Stargate? Stargate SG-1 és la sèrie. Heu vist la pel·lícula? No val això de és dolenta, no val. No estem parlant de sèries bones o dolentes, estem parlant de sèries radicals en el seu plantejament, com Stargate SG-1. Si no sabeu de què va Stargate, suposo que sí, perquè la pel·li del Roland Emmerich l'heu vist. La idea és que existeixen repartides per l'univers
una sèrie de portes, les Stargates, portes que permeten, creant com una mena de forat de cuc, d'agujero de gusano, que permeten traslladar-se a una altra punta de l'univers. Això passa a la pel·lícula, i diuen, bueno, això ho van descobrir, llavors van viatjar a la Terra des d'un altre punt de la galàxia, van fundar la civilització d'Egipte, és a dir, hi ha com tota una mena d'especulació basada en les teories de l'Eric von Däniken, que a l'antiguitat els extraterrestres van visitar la Terra, doncs aquí la hipòtesi és que ho van fer a través de portes, d'aquestes portes de les Stargates. Bueno, Stargate va generar diverses pel·lícules, va generar còmics, novel·les, moltes novel·les, es va desenvolupar a través de les novel·les i va generar 3 sèries de televisió, si m'equivoco m'ho dieu, 3 sèries de televisió, de les quals la tercera és extraordinària i és l'única que va estar cancel·lada d'una manera brutal. Es diu Stargate Universe i és que el portal en el qual es pot viatjar a qualsevol punt de l'univers està dins d'una nau. Llavors és una barreja de Stargate amb Star Trek, vull dir, ja és un moviment bastant intel·ligent. Però bueno, de fet l'interessant de Stargate és precisament la idea aquesta que a través de portes pots arribar a qualsevol punt de l'univers. Hi ha un capítol, a l'11è de la primera temporada, que es diu El suplicio de Tántalo, que és com un canvi radical. O sigui, tu consideres que, efectivament, des de la Terra, des d'un portal de la Terra, pots anar a qualsevol punt de l'univers, perquè aquests portals els van construir una civilització. Doncs el capítol 11è de la primera temporada et diu de cop que no, que la civilització que nosaltres creiem que havia construït les portes en realitat les havia descobert i que estaven molt abans, o sigui, milions i milions i milions d'anys abans, i que connecten moltes més galàxies que no es poden descobrir perquè estan espatllades les portes, però que en realitat, si algun dia s'aconsegueixen descobrir, la manera de reparar-les es podrà entrar. Però tu vols dir amb això, Jordi, que hi ha aquests univers massius no conclouen, sinó que s'abandonen. No hi ha una manera d'acabar parteix d'aquesta idea. Clar, llavors amb això en ciència-ficció, aquests mecanismes que desarticulen la trama endavant i endarrere, potser es cremen més ràpid que en un univers massiu medieval on tu t'incorpores la trama a través d'uns personatges i no es poden acabar mai. O no? O creus que la ciència-ficció és diferent al fantàstic medieval? No, jo crec que no és diferent. En el fons, el que estem parlant... Clar, quan parlem de ciència-ficció, en el fons, o quan parlem de casos com el de Stargate que he explicat, el que estem parlant és sobretot que són productes que ens fan que ens canvien el mapa, el nostre mapa. O sigui, ens obliguen a replantejar-nos cognitivament la nostra relació amb la sèrie, el que sabem. Això és el que em sembla més interessant. Quan podeu dir, no, però insisteixo, és que un culebrot també és infinit. Diré, sí, però un culebrot té una sèrie de característiques que ens dona confortabilitat cognitiva. Sabem exactament què pot passar en qualsevol moment, o què passarà en qualsevol moment. L'univers massiu, que es dona molt a la ciència-ficció, o es dona especialment a la ciència-ficció, perquè he posat un exemple, l'exemple de Stargate, potser us és més proper l'exemple de Doctor Who. Doctor Who és un ésser extraterrestre que viatja en l'espai i el temps amb una màquina que es diu TARDIS. És una sèrie que porta no sé quant, 50 anys i que pot durar 50 més. A més ha tingut un reboot, és a dir, el 2005 van fer un reboot en plan, va, la comencem de nou en plan moderno, no? Però és com l'Stargate, però encara més boig, perquè pot viatjar en el temps. O sigui, un Stargate deies, ara em trobaré una civilització extraterrestre que no té res a veure amb la humana i que viu en una mena de, medieval, no? No, però és que realment el Doctor Who viatja al moment de
la desaparició de la Terra, del naixement de la Terra, vull dir... Per això, el que dic és que una sèrie com Doctor Who, no sé si l'heu vist, no sou fans de Doctor Who? Sí. Claro, ¿no? Bueno, y que no sé si esteu d'acord, és a dir, una sèrie com Doctor Who el que fa és volar-te la cabeza en cada capítol. Això és el que deia, la diferència entre un culebrón que pot durar, bueno, gent del barri, pot durar 50 anys, però en 50 anys el que veiem és la vida de la gent del barri. En 50 anys de Doctor Who no hem vist la vida de 50 anys de la gent del barri, sinó hem vist un univers infinit, no? I això és relativament nou. Això és relativament nou. I per mi també, en certa mesura, Joc de Trons ho té, no? Vull dir... El que volia dir, per exemple, articules el que diu l'Stargate, no sé si és el que li va passar a Lost, però hi ha un moment de que et perds. O sigui, hi ha un moment de que dius, m'estan prenent el pèl, vull dir, esteu buscant fórmules per allargar o heu vist aquí un forat per seguir mantenint-nos atrapats, com a Genesis no hi era, vull dir, per exemple, Doctor Who això és fantàstic, no hi ha manera d'acabar-ho i gràcies a Déu no s'acabarà mai perquè el guió en si és fantàstic, però Stargate, no sé si el moment que et col·loquen a l'edat medieval això dius, ara ja no sé què fer o no? No, Stargate no té tanta gràcia com Doctor Who, però té una gràcia semblant a Doctor Who, perquè en aquest cas, a més, és a dir, van fer diverses sèries que les van anar abandonant, tot i que funcionaven, no? L'última és la que no va funcionar i la van cancel·lar perquè va agafar un temps que les sèries de ciència-ficció no funcionaven. O sigui, Lost s'ho va menjar tot en un moment donat i va deixar que la ciència-ficció televisiva no va funcionar durant uns anys. De fet, encara no funciona. Vull dir, les sèries de ciència-ficció que han aparegut aquest any, Intelligence, Helix... són molt dolentes directament. Hèlix també? Les fiques en aquest pot o no? Jo l'he mirat 4 capítols abandonat, però... L'has abandonat, ja està. Vull dir, ara s'ho menja tot Doctor Who, sembla que sigui impossible fer bona ciència-ficció més enllà de Doctor Who, no? Però bueno, el que deia, m'he despistat una mica, no? Recuperant la idea que deies abans, no? Lost. Per què fracassa Lost, per dir-ho d'alguna manera? Per mi no va fracassar, per mi va acabar bé i va ser vull dir, va durar el que havia de durar, no? Perquè no es basava en l'univers massiu. O sigui, combinava dues coses, combinava aquesta idea d'univers massiu, és a dir, qualsevol cosa pot passar, la illa pot estar en qualsevol lloc, pot ser qualsevol cosa, poden viatjar en el temps fins i tot, perquè hi ha unes estabilitats espaciotemporales i és un bucle que pot passar qualsevol cosa, però van jugar molt marcadament per la intriga. És a dir, era intriga, era una sèrie d'intriga. Estava l'espectador, més que gaudir i enganxar-se d'una manera natural, com s'enganxaria una a Doctor Who, sinó pel plaer de l'aventura, pel plaer de l'exploració, que va ser el plaer inicial, tornant a plaers, no?, quan deien els fans, el plaer inicial brutal de Star Trek, en el seu moment, és gent que va descobrir una capacitat d'aventura que anava molt més enllà de qualsevol cosa que s'hagués fet. S'havia fet, evidentment, ciència-ficció literària així de potent, però Lost va... Va ser un paradigma, no?, en aquest sentit. Ha col·locat la resta de sèries de ciència-ficció en una situació molt difícil, en aquest sentit. El que passa que potser Lost, no sé si... Clar, es podria articular com un univers massiu, però hi havia la intriga aquesta, no sé si estava dissenyada a nivell de foros, no sé si visitaven els foros i deien, va, ara ens diuen això, aquests beneits, anem cap aquí. El que passa és que hi havia una intriga bàsica que tenia un relat final, no? Diguéssim, qui era el Jacob, l'anti-Jacob, jo crec que aquí es tancava bastant, clar, ens va agradar o no, ja en parlarem una altra vegada, però hi havia com un final. Sí, bueno, combina les dues coses, no? En tot cas, Lost jo sí que no la plantejaria com a un univers massiu pur, però sí que té aquesta potencialitat de generar debat, controvèrsia o producció fan, que afegeixen a... Continua. Sí, per juntar-ho, per continuar en matèria, de fet ja portem més de mitja hora, no?
Un cop, no sé si ha quedat clar o no, no sé si he aconseguit fer-me entendre, però un cop expliquem què és un univers massiu, anem a la segona part. Precisament aquests universos massius el que tenen és la capacitat d'enganxar molt millor al fan. Quan dic fan, dic aficionats que l'únic que volen és obtenir plaer d'una sèrie o d'un producte cultural que els parla d'ells mateixos, que et permet projectar coses teves, desitjos, trets de la teva personalitat en el text. Això és fonamental. El fan ara sembla que és una cosa molt digna d'estudi, però fins fa molt poc el fan era sinònim de brutalitat consumista. És a dir, un fan fins als anys 90 del segle passat o fins als 2000 no era un objecte d'estudi digne de res. Això era impossible fa molts anys, i això també, fa molts anys, no fa 30 anys, fa 20. Era impossible dedicar un llibre o dedicar unes xerrades al fan. És a dir, podríem parlar de Star Trek en una convenció, però no podríem parlar del que és ser fan. Per la senzilla raó que el paradigma de la comunicació que hi havia era uns mitjans de comunicació que ens manipulen, uns mitjans de comunicació que ens aboquen al consumisme. Llavors, clar, què és un fan en aquest context? En aquest paradigma de veure la comunicació, què és un fan? Una persona alienada que es dedica a consumir allò que els mitjans, d'una manera totalment acrítica, allò que els mitjans li donen, no? És un model fordià, no? Vull dir que els cotxes seran negres i els compraràs negres. Exacte. T'agrada o no el cotxe negre, però compraràs el cotxe negre. En termes de comunicació, és la teoria aquesta, dues teories, no? Si algú sap una mica de comunicació, als anys 20-30 es pensava que la comunicació era com la teoria de l'agulla hipodèrmica que deien, no? És a dir, t'injecto. La comunicació ens injecta. Surt un polític, surt Goebbels comença a dir que el partit nazi és meravellós i tal, ho diu, o Hitler en els seus discursos, o Goebbels diuen que els jueus són dolents, al cap de 20.000 vegades que t'ho diuen, tu creus i estàs manipulat i estàs convençut i els permets fer el que vulguin, no? És a dir, assumeixes com a veritat allò que t'han dit 20.000 vegades en els mitjans de comunicació. Goebbels, el ministre de propaganda nazi, va ser un mestre en aquesta manera d'entendre els mitjans de comunicació. Però els mitjans de comunicació no s'entenen així, ja. És a dir, precisament s'ha demostrat que tot i que els mitjans de comunicació intentin manipular-nos, nosaltres som capaços de desenvolupar lectures crítiques, lectures resistents, lectures acomodades, és a dir, sí, estic d'acord amb el que em dius, però també lectures iròniques, tot tipus de lectures. Per tant, no és fins al moment en què es permet entendre d'alguna manera diferent la comunicació que, ostres, la gent que consumeix mitjans de comunicació potser és que fa alguna cosa amb els mitjans de comunicació. És a dir, és un canvi important, o sigui, el canvi de paradigma de dir, no, els mitjans són això, els mitjans són una altra cosa, i si els mitjans són una altra cosa, doncs el que fa la gent en els mitjans pot tenir algun valor. Llavors hi ha una sèrie de teòrics, com el Henry Jenkins o Matt Hills, que ells mateixos són, per dir d'alguna manera, fans d'alguna cosa, que comencen a veure com es mou el fandom, com es mou la gent que és fan d'alguna cosa. I comencen a veure que la gent que és fan d'alguna cosa no només consumeix, sinó que produeix. Deia abans, produeix diferents coses. Produeix semiòticament, és a dir, produeix significat. Quan nosaltres comencem a comentar abastament Lost, estem generant significat. Estem negociant amb el text i negociant amb els creadors, amb el Damon Lindelof, i dient al foro, Lindelof, eres un sinvergüenza! Vull dir, perquè em sembla que el que has dit, el que has fet és horrorós. És a dir, estem negociant, creant significat,
És com que es configuren els espais participatius, no? Una mica. Comences a dir, articules el fandom, busques un espai en què es trobi còmode, i llavors aquí fins i tot els mateixos creadors els interessa, no? El fandom es menja una mica la seva obra, o se l'apropi o no? Per descomptat, és a dir, però depèn, o sigui, intentava definir una mica els tres tipus de productivitat que ens podem trobar per part del fan. Aquesta productivitat semiòtica que deia, sí, aquesta productivitat de significat. Nosaltres produïm significat, el significat de la sèrie no és el que els tipus de l'os diuen, sinó el significat de la sèrie és el que nosaltres, com a fans, negociem i diem. Després hi ha una altra productivitat que és purament enunciativa de dir, no, alerta, jo sóc fan i per tant sóc una autoritat a l'hora de parlar d'aquesta sèrie, tu ets una autoritat o no, negociem. Si t'agrada la sèrie i tal, et convido a ser part del grup de fans, per tant, som una comunitat. Hi ha aquest altre tipus de productivitat. I hi ha l'última, que és la que és interessant en aquest aspecte i que ara veurem algun cas, que és ja un pas més enllà, és l'advance, és la productivitat textual. Quan tu dius, no, és que això m'agrada tant que faré una obra derivada o una obra... intentaré aportar alguna cosa. Quan dic aportar alguna cosa significa des de fer un super mega wiki de joc de Juego de Tronos i dir, no, és que sembla que tot això és massa complicat faré un wiki, faré una wiki i posaré tot el que jo sé, tot el que... i a més li demanaré a un amic il·lustrador que em faci les il·lustracions alternatives a les portades de Coromines d'estos llibres, perquè jo me'ls imagino d'una altra manera, i alternativa completament a la sèrie de televisió. Aquesta productivitat que va molt més enllà, que va dir, no, és que jo ara faré un joc de rol, ara faré un joc d'ordinador, faré milers i milers i milers de coses, qualsevol cosa. Això tampoc és nou al Joc de Trons, però el Joc de Trons ha estat una mica l'apoteosi, no? Perquè ha estat molt ràpid, perquè a les novel·les hi havia molta producció fan, en l'àmbit literari hi havia molta producció fan orientada fonamentalment a producció textual, evidentment, és a dir, wikis, enciclopèdies alternatives, molt de disseny gràfic i molt d'il·lustració derivada de les novel·les, però amb la tele ha estat una explosió absolutament... És una d'imatge? Sí. Sí. Fixeu-vos si aquesta productivitat fan és important. Fixeu-vos la pulsió de ser fan, la tenim tots, i alguns fans tenen una pulsió especial. És a dir, abans deia, l'univers massiu, un fan necessita un univers massiu. Si l'univers no és massiu, fins i tot hi ha fans que se lo inventen. Yo añadiría también la de guiños y cameos que tiene Juego de Tronos, que creo que no hay ninguna serie, ningún otro producto que haya salido en otras series, otro producto. Es más, South Park ha hecho 3 episodios basados en Juego de Tronos. Los Simpsons han hecho una entrada de Juego de Tronos. Sí. Cracovia. En Big Bang Theory salió la espada, ¿sabes? Que es un producto muy acogido al final, ¿no? Sí. Que sí que es cierto que es lo que dices tú, que hay muchos productores de contenidos fans, pero que incluso la propia industria la industria de contenidos se han sumado a toda la fiebre, ¿no? Sí, sí. Pues antes decía, abans deia esto es totalmente cierto, ¿no? Abans deia que si el universo no es suficientemente masivo, el fan lo hace. Coneixeu els fans de Super Hulk? Sabeu el que és Super Hulk? Ningú sap el que és Super Hulk? M'has agafat. Super Hulk és al·lucinant. Super Hulk és un crossover. Hi ha molts crossovers, és a dir, els fans, hi ha foros por ahí en els quals els fans barregen d'una manera absolutament viciosa, és un vicio, no? Vull dir, és una promiscuïtat absoluta. Et poden barrejar Crepúsculo amb Juego de Tronos. És un crossover. És a dir, és un passo més enllà de dir faré fanfiction de Harry Potter
más Crepúsculo. Bueno, doncs Superhulock és al·lucinant, perquè és la combinació, i existeix, no m'ho estic inventant, de fet, si tinguéssim internet podríem entrar a les foros de Superhulock, la combinació de Supernatural, Doctor Who i Sherlock. És massiu, no? Hay Sherlock la actual, Hay fans, una comunitat de fans bastant important que sosté que Doctor Who, Supernatural i Sherlock passen al mateix univers. I llavors els personatges es poden creuar. Hi ha moltíssima producció de fanzines, de foros, que demostra que junta el Sherlock con Doctor Who. Però textual o vídeo, què fan? Textual escrit. i disseny gràfic, il·lustració, però sobretot textual. La producció textual és al·lucinant, és a dir, hi ha molta història. I de qualitat o... Bona qualitat relativa, és qualitat relativa, és a dir, sempre hi ha qualitat, no? No, vull dir, és l'excusa per deixar anar de tot? O dius, s'ha mirat la sèrie i han llegit una mica de tot i de les tres? Vull dir... Sí, per descomptat. De fet, les grans discussions que hi ha és com diferenciar el cànon del fànon, és a dir, allò que el fan, és a dir, hi ha producció canònica, que és tot allò que s'ajusta precisament d'una manera molt ferma a l'univers que es crea, però també hi ha un fànon, que és tot allò que, encara que no s'ajusti bé a l'univers, està autoritzat per la comunitat de fans. Per tant, i això és una negociació constant. Això és una de les coses més maques de ser fan i de participar en la investigació dels fans. I el cànon el poden crear també? Si alguna novedeta, algun conte potser considerat cànon? Algun conte pot ser considerat cànon? És difícil, perquè aquí pensem que tota aquesta activitat fan està una mica al marge, no? Abans comentábamos que a Martin la fanfiction a la majoria no li agrada, a la majoria de gent no li agrada la fanfiction, ¿no? Puedo comentar un poco sobre fanfiction, incluso Amazon tiene una plataforma que se llama Amazon Goals, creo que es, donde determinados autores cobran una comisión de las ventas de la fanfiction oficial que se da. Clar, que el cànon és producte oficial, no? Claro. És de Supernatural, doncs els que fan la samarreta i tot el que no és producció oficialista es forma part del col·lectiu fan. Per tant, cànon en principi el fandom no hi entra, no? No pot intervenir. El fan pot crear cànon en el sentit de dir tot allò que no estigui explícit a l'obra, és a dir, cànon de Star Trek s'ha creat molt per fans, tot allò, entre altres coses perquè hi ha fans que al final han acabat sent productors executius o guionistes de la sèrie, no? Per tant, això pot passar. Però en principi el cànon de Harry Potter està establert perfectament als llibres de Rowling. Està absolutament establert. Tot allò que es pugui crear una relació entre dos personatges no és cànon, però si el fandom l'accepta com a tal, es converteix en fanon i es pot continuar treballant a partir d'aquí. Però, bueno, exemples de la fanfiction hi ha brutalitats, Sabeu d'on surt 50 sombres de Grey? És un fanfiction de Crepúsculo. I ja deriva, és una obra derivada absolutament validada per la indústria editorial, no només validada, sinó convertida en saga ja, com pel·lícula, i segurament, fixeu-vos que al·lucinant. Una perversió, no? Bueno, ara hi ha una comunitat de fans, fent obra derivada de 50 sombres de Grey i que segurament això derivarà en una altra cosa. O sigui, el cànon s'anirà... Llavors, clar... O sigui, Crepúsculo en realitat seria com un plugin dels 50 sombres de Grey, no? Perquè és més important l'obra de els 50 sombres de Grey que el Crepúsculo, o no? Important en quin sentit? Important en el sentit comercial? Sí. No, jo crec que no, que encara és Crepúsculo, no, Crepúsculo lo peta. Crepúsculo, com que no s'ha situat en un
una franja d'edat concreta, però no s'atreveix a nivell de sexe, no? Bueno. Llavors, com que els fans mateixos de Crepúsculo s'encaminarien més, no?, a que creixen cap als 50 ombres de Grey. Sí, però, bueno, pot derivar, pot crear-se una altra derivació diferent o... No sé, vull dir... La idea és que tot això, per què ho fem o per què ho fan els fans? Perquè estimem l'obra, Vull dir, és una qüestió absolutament d'estimació, vull dir, és estima, pura i dura, és l'afectivitat. I això és una cosa molt important per la gent que estudiem la comunicació o que estudiem qualsevol cosa, perquè és un canvi de paradigma. Quan dèiem abans, no, és que els mitjans de comunicació ens matxaquen. Al revés, els mitjans de comunicació acabem enamorats del que ens donen, no? I això és una mica la clau de tota la història, no? Com fer, en el fons, com establir clarament la relació d'amor que tenim amb el George Martin, no? És a dir, queremos a Martin, però Martin no nos quiere a nosotros, vull dir, quiero decir, necesita nuestro dinero, pero no nos quiere, vull dir, no som... I en canvi, bueno, a Martin no sé si lo queremos, estimem realment a tota la gent que surt en el seu llibre. Això és el que estimem. I estimem a Martin també d'una manera molt exigent, no? En plan, que se ponga a escribir ja i tal, vull dir, este tío que no... L'ansietat que hi ha perquè acabi els llibres. Clar, això suposo que és negatiu per la producció dels llibres i pels mateixos fans, no? Suposo. Sí. Els escriptors clàssics de ciència ficció odiaven el fandom. Harlan Ellison era fan, después acaba renegando del fandom, sobre todo de las convenciones y demás, clar, vull dir... I, ostres, és que clar, una convenció de fans... Nosaltres estem... Es lo que es ahora, claro. Habría que darle. Claro. Clar, però una convenció de Star Trek als anys 60, no, les televisions s'ho devien mirar amb uns ulls de dir, això és antena, està en antena, la gent li agrada això, què està passant? Sí, en tot cas una convenció de Star Trek, jo crec que Star Trek és una cosa especial, perquè Star Trek era una cosa realment contracultural, és a dir, mig hippie, mig pacifista, en un moment Star Trek es basa en el pacifisme, en zero, vull dir, clar, és una sèrie sortida d'Amèrica que el primer que et deia és la primera directiva. Aquesta gent no li podem manipular la vida perquè no estan preparats, no? Per veure'ns, no? Per saber que hi ha una societat galàctica que està... I ells encara estan com naixent, no? És a dir, aquesta idea de no intervenció, de pacifisme, d'un univers que ha superat els conflictes de classe, un planeta o una federació de planetes que ha superat els conflictes de classe, que ja no hi ha treballadors i capitalistes, sinó que tothom es dedica a l'exploració de la vida o a l'arte, no? És a dir, aquesta utopia molt més enllà del comunisme, això és el que surt als Estats Units als anys 60, vull dir, i la gent que aquests fans eren com uns hippies, no? Vull dir que no és el mateix que et pots trobar ara en un San Diego o en un... No sé si el cosplay estava ja autoritzat aquesta edat, però ara que veus el Saló del Còmic, sobretot, no sembla com un lloc d'exposició, no? Que la gent ve allà a mostrar-se. No sé si hi ha dos tipus de fans, en aquest sentit, que produeixen i aporten, i d'altres que són els que els agrada, no tenen cap més relació amb el producte que aquest, el de disfrutar d'un event en concret i acabar-se. Sí, el que passa és que, home, personalment, jo crec que a mi m'interessen més els que tenen el valor de fer cosplay. I crec que a tots, en realitat, ens agradaria tenir el valor. Potser cosplay no, no? Cosplay de manga o d'anime... Has vingut en cavall, no? Però, Déu-n'hi-do, vull dir... A tots ens cauen bé aquells que... Ostres, este friki és que a més s'ho curra, no? Això és important. Jo crec que... Quin valor, no? Tens venir vestit així d'aquí, passejar-te... Home, un cosplay de Game of Thrones és xulo. Podríem... Exacte. Clar, aquest és un fanatisme legitimat per la nostra cultura, no?
a canvi de l'altre, com que prové d'altres, no? Com que és estrany, el lloro, que aquí tenim un espai que és nostre, és nostrat. No, és al·lucinant, o sigui, és el que dèiem, no convertirem això en un acte reivindicatiu, però pots comprar-te 5 revistes de cotxes al mes, ser un especialista en cotxes, dedicar la teva vida a saber els cilindros de cada cotxe i... Enriquir els cotxes. Exacte. Que és una mica portar-ho a tot plegat. Sí. Pero igual si te dice, estás estudiando eso en friki. Y es la misma persona, ¿no? Està mirant les característiques del pneumàtic. I això, la veritat, per mi és molt més útil i molt més, sobretot, bonic saber-se de memòria 200 Pokémons que 200 cotxes diferents. És més bonic, em sembla més maco, no? I està pitjor vist, aquest és el que deies tu, no? O anar amb una samarreta del Barça o de l'Espanyol o del Madrid. Sí, però mira, cotxes de James Bond sí que entren dins del meu negociat. És a dir, el que no entren són els cotxes normals del carrer o els cotxes xulos d'aquests de col·leccionista cars, no? Això no entra, però cotxes de James Bond sí, clar, tenen Això, em parlaves una mica del teu capítol, ja ens queden 3 minuts, el teu capítol que has fet per aquí, que parles de l'otaku. Sí. Dius que hi ha un moment en què el fan li agrada una cosa que la seva cultura no li dona i que se l'apropia, ve de fora i se l'apropia. Clar, això que deia del Barça és interessant perquè és el que està passant, és com una cultura oficialista que és la nostra, és la nostrada i la que hem de respectar. La resta de cultures, el tema homogeni, que venen d'altres llocs, com que no és el seu espai, no? Com els anem apartant una miqueta. En aquest cas, en aquest sentit, el Salvador Còmic visualitza tots aquests col·lectius i els diu, ei, que més que tot això hi ha altres coses i li tenim més amor a això que no al Barça, que estem obligats a que ens agradi, o l'Espanyol o el Madrid. De fet, el Barça el que serveix és perquè el noi jove d'Àfrica que arriba a Vic, el primer que fa és posar-se la samarreta. És a dir, és la cultura popular oficial, no? Vull dir, o apuntar-se als castells, si pot, no? És a dir, hi ha cultures oficials i oficialitzades i, en canvi, la cultura pop, per dir-ho d'alguna manera, encara continua sent encara continua... S'espera que estigui en l'àmbit privat. S'espera que tu miris a casa, que... Ostres, si tens 40 anys, còmics de superherois ja no, Sí, no? com que llegir el tren còmics per favor, no? Què fots al metro o al tren llegint un còmic de superheroi als 40 anys, no? Clar, jo crec que contra això s'ha de lluitar, sobretot en el moment en què estem, no? Que això ja forma part, de la nostra cultura, no? I quan hi ha geeks o nerds o friquis de 80 anys, com Stan Lee, no? El propi Stan Lee, que és l'avi dels friquis, i que ja tenim friquis d'aquests, ja tenim friquis de 80 anys, no? Que dius, perquè clar, abans et deien, tu t'imagines, a mi m'ho diuen encara, no? Tu t'imagines en 50 anys sent friqui? Dius, sí, clar que m'imagino, si Stan Lee té 80 i pico i és un friqui. Per això hem allargat l'adolescència, no? Perquè no tinguem vergonya de llegir còmics amb 30 anys i puguem estar tranquils. No, i... Bueno, jo crec que al final s'ha anat una mica de... No, hem tocat una mica totes les tecles, en aquest sentit que ha quedat bastant clar. Però sobretot el que volia era això, al principi ha quedat una mica complicadet, però el que volia era veure com una de les claus d'aquest compromís tan gran que tenim amb algunes sèries, amb alguns productes, ve precisament d'aquesta característica tan contemporània, que és que són infinits, que no s'acabaran mai, és a dir, o que poden no acabar-se mai, no? I que quan s'acaben, o quan són universos que es queden petits, fins i tot un univers infinit com el de Doctor Who, hi ha fans que consideren petit i el barregen amb Supernatural i Sherlock, no? Vull dir, fixeu-vos fins a on arriba el nivell de bogeria. I sobretot tenir en compte això, no? Que aquests universos infinits ens proporcionen molt de plaer, molt d'afectivitat, els fem molt nostres. I quan els considerem molt nostres, que són part de la nostra vida, acabem fent això, acabem fent cosplay meravellós o acabem
fent una... Què és això, no? Sí. O acabem fent una wiki o un blog on el qual expliquem coses a la gent que ho vol sentir, no? Se'ns ha acabat el temps, Jordi. Moltes gràcies. El Jordi no marxa, s'incorporen als serializados que el tenim per allà darrere. Fem un descans, fem un cafetó. A les 6, d'aquí un quartet d'hora, continuem ara sí amb la sèrie, la destripem, ens la mengem, o que sigui, Treballeu vosaltres. Va, fins ara. Per cert, els que no pugueu fer la cerveseta o el cafè, passarem uns vídeos de fans ara aquí darrere